Actualment, sabem que els factors ambientals i de l'entorn tenen importants efectes sobre la salut pública i les desigualtats en salut. Per entendre els nous reptes que això suposa, cal partir d'una concepció àmplia de la salut. En aquest sentit, el concepte de salut planetària recull l'assoliment del nivell màxim de salut, benestar i equitat a tot el món, respectant els límits dels sistemes naturals a la Terra mitjançant la integració dels diversos sistemes humans, polítics, econòmics, ambientals i socials, fent possible que la humanitat i la vida puguin florir en el nostre planeta. Així, cal ressaltar la importància dels determinants ambientals i la seva interacció amb la salut. Sabem que aquests no només produeixen afectacions sobre la salut de les persones, sinó que també afecten de forma desigual a la població en funció del seu sexe, edat, classe social, ètnia, territori, capacitat funcional, orientació sexual. Actualment, l'estudi de l'exposoma permet conèixer quina és la influència de l'ambient en la salut i el benestar de les persones. L'exposoma és el conjunt de factors ambientals, interns i externs, als quals una persona està exposada al llarg de la vida des de la seva concepció. Això inclou una àmplia varietat de factors, com són les substàncies químiques presents en l'entorn, la radiació solar, el soroll, el tabac i altres tòxics ambientals, la microbiota, així com també els aspectes psicològics i socials de la vida quotidiana com el treball, l'activitat física i mental, l'estrès i les relacions interpersonals. Actualment ja sabem que tots aquests factors d'exposició generen un impacte en la salut humana a través de diferents vies d'exposició. La via principal és l'aire que respirem, tant exterior com en espais interiors. També el menjar que prenem o el que bevem, així com a través de la pell per contacte amb productes d'higiene, cura personal, detergents, roba i altres productes de consum. També el context laboral pot ser un entorn d'exposició. Aquests factors produeixen canvis en els perfils moleculars, els quals poden provocar efectes adversos en la salut. A més, l'exposició a aquests factors pot afectar de forma diferencial en funció de l'edat i el gènere, l'estat socioeconòmic, l'estil de vida, la dieta i les condicions ambientals, entre d'altres. Un exemple d'això en són els disruptors endocrins, unes substàncies químiques capaces de mimetitzar les hormones i en dones embarassades traspassar la placenta o estar presents a la llet materna, exposant els fetus i els nadons lactants a aquests disruptors. El biomonitoratge humà, a través de la captació de mostres de fluids humans com la sang, l'orina, la suor, la femta, etc., permet identificar biomarcadors i comprendre els seus efectes sobre la salut. Així doncs, esdevé important avançar en el coneixement de l'exposoma, ja que pot ajudar a prevenir malalties i millorar la salut pública. Actualment, les noves tecnologies i l'evidència acumulada ens ofereixen oportunitats d'anàlisi per entendre millor el vincle entre l'exposició a factors ambientals amb la salut humana. Des de l'Observatori, contemplem un marc d'actuació des de la interdisciplinarietat, sostenibilitat i interdependència per generar informació i coneixement al servei de la ciutadania i les polítiques públiques.